el manglar amb la seva mare. No ho sé pas. No ho saps? I per què no ho saps? Doncs perquè mai en ma vida no he vist cap cocodril. I per què no has vist mai cap cocodril? Perquè viu molt lluny d'aquí. I on viu? Al riu Limpopo. Doncs vinga, mare, anem al riu Limpopo, que vull saber què menja el cocodril. No, fill. I puc anar jo sol? No. I ara, tu sol no, que encara ets massa petit. Au, queda't aquí, a jugar amb els altres animals. I no t'allunyis del manglar. El manglar. Hola. Com te dius? Gallina, de quin dia? I per què ploris? Perquè estic molt trista. I per què estàs trista? Perquè no puc volar. Jo tampoc puc volar. Però tu no tens plomes. En canvi, jo tinc plomes, ales, i no puc volar. I per què vols volar? Per emigrar a altres territoris on sempre sigui primavera. Vols que t'ajudi a volar? Com? Puc fer vent amb la meva trompa. Està bé, bufa. Quasi. Per un moment he tocat el cel. Gràcies, petit elefant. Què hi fa un petit elefant com tu, tan lluny de casa? Faig camí cap al riu Limpopo. Què hi vas a fer al riu Limpopo? Esbrinar què em menja el cocodril. Cocodril? Gallina! Gallina! Hola! No hi soc. Sí que hi ets. No hi soc. Sí que hi ets. No hi soc. Sí que hi ets, que et veig la cua. Llavors sí que hi soc. Com te dius? Hipopòtam. I què fas? M'estic remullant en l'aigua. És freda? Espera, que m'hi fixo. No, calentona. Hi ha peixos? Espera, que m'hi fixo. N'hi ha 3. I pedres? Espera, que m'hi fixo. Ui! Què? N'hi ha una. I gran? Espera, que m'hi fixo. Hipopòtam? Hipopòtam? Hipopòtam!
Sóc el coco, sóc el coco, sóc el cocodril. Tot un brinco, com si fos pernil. Nyam, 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 nyam. Jo m'amago per les aigües d'aquest riu. Qui em vol veure, jo me menjo el meu. Perquè sóc el cocodril. Perquè és el cocodril. Nyam, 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 nyam. Que hi ha algú per aquí? Algú s'apropa. Cocodril, que ets per aquí? Jo sóc el cocodril. De debò? Sí, jo mateix. Què m'has de preguntar? Què menja vostè? Costellada. Com? Costellada. Mermelada? Costellada. Vostè què? Costellada d'elefant petit. El petit elefant va aconseguir escapar de la bola del gran cocodril i, espantat d'allò més i adolorit, va reprendre el camí de tornada a casa. Petit elefant. Petit elefant. Desperta. Desperta, fill. Sóc aquí. Ai, el meu petitet. Ai, el meu nebot. On t'havies ficat? Al riu Limpopo. Ai, no t'havia dit la mare que no t'allunyessis del manglar, que encara ets massa petit. Sí, mare, però és que soc molt tafaner. I es pot saber què hi has anat a fer al riu Limpopo? Preguntar-li què menja el cocodril. El cocodril? El cocodril. Ah, i què menja? Què? Costellada. Costellada? Costellada d'elefant petit. Oh, i com ho saps? Perquè Cali se'n menja. I t'has fet mal? Sí, A on? a l'orelleta. Ai, a l'orelleta? I a l'altra orelleta. Ai. D'acord, tornem cap a casa. Sí, En marxa? en marxa.